Soc Armand Gasull Rius, soc nascut a Tarragona, al carrer número 30, al carrer Unió número 31, el 13 d'abril de 1933. Actualment, naturalment, estic jubilat. He sigut un petit empresari tota la meva vida. I bueno, ja m'ha arribat en aquest moment de que hi ha res més que fer de jubilat. Molt bé. Llavors, què recorda de la guerra? Vostè sí. Era petit, però què sí, recorda? Sí, clar, evidentment. Recordo perquè es diu que a partir dels 4 anys és quan tens records certs. Diuen, però jo penso que no és ben bé veritat, sinó que hi ha uns cops, com aquest pot representar aquest de la guerra, la guerra civil, uns cops forts que impacten amb una criatura més petita de 4 anys, que crec que és el meu cas. Perquè jo tinc una vivència vivíssima, bueno, perdó per la redundància, no? Tinc un record vivíssim d'alguns dels fets que van succeir, que jo era present, com és el cas del bombardeig, del primer bombardeig, que si no recordo, bueno, després m'ho van dir, perquè en aquella edat no saps la data que és, ni molt menys, no? Però crec que va ser l'any 37, el 18 de juliol, probablement, no? Si no m'equivoco. O sigui que va ser al cap d'un any d'haver esclatat la revolució, i jo estava jugant amb el carrer Unió, bueno, el carrer Armanyà, allí damunt, a sobre de les 100 escales, que és la baixada aquella que hi ha davant del Palau, que allò, el carrer La Pau, i allò estava sense asfaltar, i allí jugàvem a boles, a caniques, no? Que era la feina dels crios, i estàvem allí, vivia doncs, a 50 metres de casa, no? I estàvem allí, i comencem a sentir uns sorolls esgarrifosos, que no sabíem a què era, i ben bé, doncs, recordo que m'havia apretat a córrer cap a casa, quan hi ha les mares de tots els crios sortint al carrer Unió i els voltants, doncs, cridant els crios, no? Perquè, esclar, aquell temps no hi havia ni tràfic, ni res de res, podíem jugar tranquil, tothom fem la vida al carrer, no? Sobretot a l'estiu. I bé, doncs la meva mare em va trobar a mig camí, corrent, me va agafar de la mà, vam entrar a casa, que vivíem amb uns baixos, el número 31, tenien una lleteria, els meus pares i els avis, que ara vivien, i al darrere de la botiga, que era l'entrar, al darrere hi havia la vivenda nostra, que era molt fonda i molt gran. I llavors allí a sobre el menjador, a la taula del menjador hi havia un bol amb amanida, i això me'n recordo perfectament. I tota la taula plena de vidres trencats. L'explosió, l'ona expansiva, va trencar els vidres de multitud de llocs del carrer i fins on va arribar, no? I estava tota la taula plena de... I això, aquest és el tinc d'altres, però aquest és el més que em va colpir més, no? I que te'n recordes sempre. N'hi ha d'altres, sí. Em puc explicar alguna altra, sí, sí. Una altra que la data no la recordo, però sí que el meu pare estava al front, era soldat dels rojos, com era natural, i recordo la meva mare i jo, que no sé els anys que tenia, però estàvem en plena guerra, arrossegàvem un sac de patates, jo petit, que devia tindre doncs, 5 anys, potser, o 4 i mig, no ho sé, ella arrossegant un sac de patates, jo ajudant-lo amb el que podia, per la Rambla Vella i tirant avall. I això també me'n recordo molt bé. Amb un... No sé si bombardejaven o no, llavors, jo crec que no, però hi havia un rebombori, com és natural, per tot arreu i tothom esbarat, i en fi, doncs, aquest també és fort. N'hi ha un altre també que, clar, a mesura que et fas més gran encara es recorden més. Jo vaig passar una bona part de la guerra vivint a l'Albi, que era la província de Lleida, allí on fan el millor oli del món, diu. La meva mare era d'allí i estava amb els avis materns. I vaig viure allí la major part de la guerra. De tant en tant doncs, venia cap aquí a Tarragona, on portaven aquí a Tarragona,
o la meva mare venia aquí, però a l'Albi, no gaire o poc, perquè ella es cuidava del negoci familiar i gràcies a ella, doncs... Bé, doncs llavors, records de la infància de l'Albi, en tinc molts, però tampoc tenen cap transcendència ni són interessants per explicar, no? Fèiem com tots els crios, inconscients del que estava passant i res més. Posteriorment, quan va ser això? Un altre. Bé, potser són inconexes ara, cronològicament. Però sí que recordo també amb perfecció que jo també passava algunes temporades a dalt a l'Oliva, amb una casa de pagès, que hi havia un oncle meu. Vivia un oncle meu amb la seva dona, que no tenien fills, i allí teníem, érem tres o quatre crios, que no recordo qui eren, però no eren de la família, però estàvem hostatjats allí, no? I bé, amb les penalitats que hi va haver en aquell temps, no em vaig passar mai de gana, jo, mai. La veritat és que sempre vaig menjar el que convingués, normal, allò, no em van passar a casa. I recordo perfectament quan van entrar les tropes nacionals, que van entrar per l'Oliva, la infanteria, tots els soldats, un reguitzell de soldats, amb tota tranquil·litat, i un munt de gent que vivien per allà dalt, doncs esclar, i sobretot els crios, no? La gent estava callada, muda, però els crios, clar, feien un festot. I un soldat em va donar una xocolatina. I això també, clar, llavors ja era més gran, ja tenia 6 anys. No? O sigui que... I després hi ha flaixos distints que tampoc m'atreveixo a dir que són certs del tot, no? Aquests que he explicat sí que són... que encara els visco ara, no? Els veig com si fos una fotografia que tinc a dins del meu cervell. I d'anar a refugi, se'n recorda? També, aquest és el que em s'havia escapat. Al costat mateix de casa, al carrer Unió, hi havia un refugi. Era un refugi? A la casa del costat. Sí, fet expressament o s'aprofitava? I recordo estades allí amb, en fi, amb una jantada, no?, allí dins, amb un so, baixàvem unes escales, un sota, no? Era el número 29. Sí, al costat. Hi havia després hi va haver la sastreria Romeu al costat, durant molts anys, allà en la mateixa casa. Suposo que el devien esfondrar, no? Perquè tampoc tenia cap interès, no? I allí recordo vetllades o estones amb espelmes d'il·luminació, res més, i bueno, esperant allí que toqués la sirena, sí, recordo algun soroll de sirena. I passaven por o no recordo tenir por? Jo no, tampoc eren conscients de passar por. Jo el que veia, la por de la gent, sí, perquè, clar, els crios s'hi fixen molt, aquestes coses, però no pots abastar la intensitat del que està passant, no? Els grans, sí, ho veus amb preocupació, però, clar, a aquella edat, només jugar, que és el que es tracta, i l'escola, quan se podia, no? Sí. En quina escola anava? Sí, una escola que anava al mateix carrer jo, que eren les Carmelites Descalces, que està a l'altura, que et diré jo, més amunt de la farmàcia Sant Romà, a mig camí, no sé, tres o quatre cases abans d'arribar a la Rambla. Allí hi havia les Carmelites. També tinc molts records de les Carmelites, perquè es pujava a les escales, s'arribava amb un primer pis i recordo molt bé com estava distribuït. Així, i al darrere hi havia un gran pati interior, que encara hi és, sempre. Això no s'ha tocat mai. Que ara estan restaurant una casa allà a la Rambla i que dona també al darrere. I allà hi ha un gran pati interior, déu-n'hi-do, el gran que era. Allí hi havia habilitades un parell d'aules de crios petits, bé, tots eren crios petits, però potser els més petits allà. Encara em recordo que la monja em acompanyava al bata. Això sí que me'n recordo bé, també. Perquè, a més, aquella monja resulta que va ser una padrina del meu germà segon, que és mort. Va morir fa 2 anys. El meu germà més petit
va ser la seva padrina. Perquè la vam tindre quan van venir les bufetades, doncs es van haver de mig espavilar perquè mataven o apretaven. Aquí no sé si em van matar gaires de capellans i de monges, no crec que aquí a Tarragona, potser sí, sí que em van matar alguns, però capellans de monges potser no tantes. Doncs tenim una monja que jo recordo que vivia a casa, a les nits venia a casa, i una altra monja també, una que va ser posteriorment la cuinera del cardenal de Tarragona. Cuinera fins que era l'hermana Isabel. Estaven amagades a casa? O... Sí, però no estaven bé, perquè clar, aquí tots érem republicans, com és natural. No? I recordo que això ja més grandet, recordo que hi havia aquestes dues monges que venien, alternaven, ara n'hi ha una, però això perquè després ho hem viscut de més grans, i però sí que tinc records, no? Perquè ara més grandet. Tinc el record principal, que és aquest que dic de la infància, que vaig començar allí, que estàvem en plena guerra, jo devia tenir 3 anys que em va portar allà les monges. I recordo que la monja aquella, l'hermana, no em recordo, Elisabel és la que va ser la padrina de mon germà, l'Isabel, aquesta. Uh-huh. Encara em xugava el cul, que érem crius petits, no? Sí. Això sí que me'n recordo. I després de la guerra va poder continuar anant a l'escola? Sí, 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 sí. No la vam deixar mai a l'escola. Potser hi havia les temporades que però tampoc era necessari, perquè encara no tenia prou edat escolar, però ja quan ens vam assentar a Tarragona a finals de la guerra, llavors sí que ja vam anar seguit. No? Havia començat, es va interrompre a ratos, estones, perquè jo estava a l'Albi, com he dit abans, i a dalt l'Oliva, i ja no ens movíem d'allí on érem. No? Però quan es va arreglar una mica la cosa al final, es va mig normalitzar, encara en temps de guerra ja vam començar a anar allí. I llavors és quan tinc el record de les monges que vivien o estaven a les nits a casa. Uh-huh. Que el meu pare encara a la guerra. I quan va acabar la guerra encara va continuar un parell d'anys perquè els van reganxar tots aquella gent que es va passar per dalt al nord d'Espanya, allí en un camp de presoners. Uh-huh. I després també hi ha un record que aquest sí que és també... Al meu pare li van donar un permís i va vindre aquí baix a la Sabinosa. Allò era un hospital de guerra. Després va ser l'antituberculós. I jo recordo que era jo sol encara, o sigui que era jovenet. I la meva mare i jo vam anar a veure el pare allí baix a la Sabinosa. El van deixar sortir, ens vam assentar allí al costat de la platja, tots dos. I esclar, jo jugant i abraçant el pare i tot, però esclar, el pare apenas el coneixia, no? Perquè, escolta, va marxar quan jo tenia 3 anys. Doncs al cap d'un any o així, el meu pare es va passar tota la guerra amb el braç enguixat. No va tirar mai un tret, però era rojo. I jo l'admirava, dic, has sigut valent, pare, li deia. Perquè no vas voler ser valent, no vas voler ser un heroi, però estàs viu. I no vas tirar cap tret. Se les va enginiar, es va trencar el braç, suposo que expressament, suposo. I allí canviant guixos i es veu que tothom es camuflava com podia. El pare es va camuflar. Així com el meu amic Pere Godall va haver d'anar a tirar trets allà a la batalla de l'Ebre, que a vegades explica coses que és terrible, encara que té una gran ironia, no? Sí. Un sentit de l'humor molt acusat. Doncs això, aquest estàvem, perquè estàs divagant, no? Sí, no. Estàvem amb això de l'escola, no? Bueno, ja està tot explicat. I llavors recorda alguna pèrdua material o d'amics o familiars? Una pèrdua material, home, nostra no, però amb un dels bombardejos, no crec que hagués sigut el primer,
però també estàvem jugant per allí fora. Van bombardejar, no arribava a 50 metres de casa, es van esfondrar una casa, que és la que fa cantonada del carrer Cervantes amb Unió. Aquella casa del costat va caure. I quan estava enderrocada, a terra tot a trossos, però la canalla furgava per allí dins, no? Com una de més amunt, també, on hi ha casa del Pujol, que deien, que està allà on hi ha un supermercat ara, un Suma, el carrer Unió, que ella també estava tot a terra. I anàvem a jugar per allí. I em vaig trobar un bitllet. Un bitllet, i aquest també és allò, pa, perquè a més és d'un color taronja, vermellós. No sé, ho vaig portar a casa corrents, en senyal. Ja està. I suposo que era fals. Bueno, fals. Era roig, que no valien res. No? Bueno, aquell temps només funcionava l'intercanvi, durant el temps de la guerra. Canviava menjar, clar, jo, els meus avis portaven menjar amb el tren, havien d'anar amb un cotxe de línia d'aquells destartalats, que també me'n recordo, de l'Àlvia a Vinaixa, agafar el tren fins a Tarragona, i bueno, la gent, quan ja passaven per davant de la plaça els carros, ja començaven a tirar coses per les finestres, i tots els familiars pel costat del tren arreplegant, perquè no hi havia res que es pogués comprar, perquè no hi havia res per vendre. Tothom depenia de molta gent dels pobles, la major part. O bé pel petit estraperlo, que deien llavors, o bé pues, simplement per la supervivència de totes les famílies, no? I, bueno, pues, així anava la cosa, no? I llavors, la seva mare és la que va anar tirant endavant la família durant la guerra? Sí. Ah, segons, pues, que estava amb el permís del meu pare. Devia haver un tet a tet, perquè al cap de 9 mesos va néixer mon germà. El meu germà va néixer el 37. Jo sóc del 33. El meu germà va néixer el gener del 37. 9 meset més del permís. Jo tenia 3 anys, aleshores. I sempre, llavors, quan van ser grans, ho parlàvem a casa, no? Ja devíeu disfrutar. Pobres, caram, joves. Jo crec que els meus pares van ser avis ben aviat. Abans dels 50 anys eren avis, jo em vaig casar aviat, jovenat, 25 anys, ja teníem un fill. O sigui que... Llavors, et recorda més de, així de, que ja era més gran amb l'entrada dels nacionals i tot, vau tornar a viure a la mateixa casa i vau continuar... Home, la postguerra ja és una altra història, no? Ens refereix al després, sí, no? Sí, quan se va acabar la guerra. Home, aquí sí que em puc explicar un niu, però com tothom, no? Aquí vam haver de fer el que vam poder. Naturalment, tots érem uns renegats, uns portargats per la societat guanyadora, no? I nosaltres érem els perdedors, els vençuts. I havies de callar i fer la viu i treballar a casa. Vam treballar tots, molt. Els meus pares van treballar moltíssim, van tirar endavant sortosament. Però jo, que era un molt bon estudiant, era la veritat, he començat el batxillerat a l'institut. Cada any tenia unes notes estupendes, magnífiques, però el quart curs va ser l'últim, perquè vaig haver de posar a treballar i ajudar el meu pare, que ara aquí, naturalment ja feia temps, em vaig haver de posar a treballar amb ell, amb el negoci que va muntar. Van deixar el de les vaques perquè no anava, ja feia temps, i va muntar un negoci de cereals, d'alimentació dels animals que abans tenia amb ells, no? I així van prosperar, va convertir en una fàbrica de pinsos, que encara existeix, la porta el meu fill gran, vaig al segon, és... I bueno, doncs, fins ara encara continua. Vam començar l'any 53 a oficialitzar aquesta fàbrica i estem als 60 anys encara funciona. Molt bé. Per 3 generacions. Llavors, la convivència amb aquella gent,
naturalment sempre vam ser uns... vam ser, continuar sent com, com érem, no? Érem antifranquistes. I les coses estaven... quan va esclatar la Guerra Mundial, que va començar a finals del 39, escoltàvem la BBC de Londres, o la Ràdio Pirenaica, o aquell altre que donaven des de Praga, és igual. Amb silenci, a la nit, hi venien alguns veïns, entre ell un refugiat, un que era franquista, que el buscaven els rojos abans d'acabar. I després es va convertir al revés, perquè els franquistes van dir que havia traït. Total, que aquell home el tenien mig refugiat entre la Cotillaire, que dèiem, que era una casa que està allà, que venien cotilles, que eren molt amics, el Roc, Sebastià Roc, companyia. Compartia mitja vida allí i mitja vida a casa nostra. O sigui que teníem una monja, un refugiat antifranquista i un refugiat de l'altra banda. Això, a casa, van ser acollidors a casa, de veritat, però no nosaltres, moltíssima gent. Hi havia molta solidaritat. En temps durs, crec que la solidaritat, com està passant ara, no, la gent s'ajuda. I llavors no estàvem tan influenciats i tan... i tan apretats com va la gent ara, potser amb un excés d'informació i que costa molt de digerir-la moltes vegades, no? Però, doncs mira, les coses s'han d'anar agafant com són. Continuant amb aquesta convivència, jo quan vaig anar a l'institut, naturalment cada dematí havíem d'aixecar la bandera, tots formats al pati, els 7 cursos de batxillerat, cantar el cara al sol, amb el braç així. Però molts érem revolucionaris en aquest aspecte i fèiem el boig. I en comptes de cantar el cara al sol, cantàvem cara a la lluna i coses així. Però els clans tenien marcats. Llavors hi havia els dos o tres clàssics botiflers que ajudaven el franquista de torn, que era el jefe, que era un senyor que es deia Julio Martínez Roces, de mal record per tothom, i no vull dir res més, però doncs era una mala persona. Es podia ser franquista i bona persona, probablement, però ell no, ell era una mala persona. Ajudat per dos o tres d'aquests cursos superiors, que estaven sempre col·laboradors, col·laboracionistes, no? Doncs aquests es portaven, intentaven posar-se a rotllo. Llavors no érem tants estudiants, el meu curs érem 17 o 18 només que feia el meu curs. Les classes eren poca gent estudiava en aquell temps. I en canvi el que donava el professor que donava l'educació en física i deportes, o Espíritu Nacional, que ha tingut molts noms, que era un senyor que es deia Labata, era molt bona persona, comprensiu, i estava fent el seu paper. I que un home ha arribat amb tota la riuada de gent que van vindre de fora, castellà, no cal dir-ho, però aquell home era col·laborador. Fins a tal punt que el quart curs, que va ser l'últim que vaig fer, que anava per matrícula, i aquell me va suspendre-la, perquè no hi anava, jo no hi anava. I llavors el vaig anar a trobar i li vaig dir que, home, jo he sigut bastant valent amb això, no? Amb afrontar els problemes, vull dir, perquè després... per experiència, bona o dolenta, ho he hagut de fer professionalment. Però jo crec que els problemes s'han d'agafar per les banyes al primer moment, si no, malament. Vaig anar a empaitar i li vaig dir, home, no faci això, dic, no veu quin expedient que tinc. Si vostè no em dona una nota acceptable, doncs no podré arribar amb això i llavors com quedaré? Jo. I diu, bueno, diu, te voy a dar una aprovada. Dic, no en tinc prou amb això, necessito un notable, i me'l va donar. Una bellíssima persona. Tots els que recordem aquell home podem dir el mateix, no? I amb el català? Amb el català van tenir problemes? Amb el català, tots. Amb el català, tots. No existia el català.
habla cristiano i sempre així, no? A nivell familiar per la boca. O ladra, estàs ladrant, no hables. Això tots, totes les classes es feien en castellà, però per descomptat la comunicació amb els professors, ni que sabessis que eren de catalans i alguns de Tarragona, havia de ser en castellà, pobre d'ells i pobre de nosaltres, no? Però, en fi, tothom parlava en català. Potser més que ara a les escoles. O sigui, la llengua vehicular dels escolars o dels estudiants era el català, perquè tots eren d'aquí, la immensa majoria. Hi havia algun de fora, però no, tots parlaven català, i ara no. O sigui que llavors érem resistents. I ara, que està molt bé que parli tothom quan vulgui. Com més llengües, millor. O sigui que... Llavors jo, posteriorment, parlant més d'aquesta convivència, vaig començar a fer natació als 10 anys, al Club Nàutic de Tarragona, perquè em van detectar una escoliosi, que la tinc, per desgràcia la tinc, i vaig començar a nedar, i aleshores doncs, no hi havia cèntims. Anàvem a fer travessia de Barcelona, anàvem a nedar aquí i allà, ens ho pagàvem nosaltres, i sempre igual. Però, clar, amb coses més grosses, llavors aquests de falange van inventar els campionats de natació o de qualsevol esport falangista. A la província de Tarragona hi vam anar una colla a nedar, de Reus i d'aquí, sobretot. Bueno, de Reus i d'aquí, fora d'aquí no existia la natació. Sobretot a Reus, que ja tenien piscines, aquí no, encara no n'hi havia cap. Només n'hi havia una de flotant allà al Club del Nàutic, de 25 metres. I, bueno, volem anar a nedar, però s'ha d'afiliar a falange. Ah, no, cap. No es va afiliar cap a falange. I aquí encara n'hi havia algun que encara, home, potser que ho hauríem de fer, jo no, l'altre no. Però n'hi havia dos o tres que sí, que eren els que manaven una mica, es volien ser. No ens afiliem. Els de Reus, cap. Ells encara són més de la seva. Cap. Total, que es van trobar sense nedadors i llavors van haver de claudicar ells. Vam anar als campionats de natació, que el van fer els primers a la Corunya. Després vam anar a Gijón, a Barcelona, em recordo, a mitja Espanya, cada any, fent els campionats, però cap es va afiliar mai a falange. Això està bé, no? Sí, tant. Una resistència dintre del que cabia. Sí, el poc que podíeu fer era això. No podíem fer res més, no? Ja després, en el negoci, bueno, escolta, havíem de subornar, eh? Jo he subornat amb 12 anys amb un paio, amb un inspector de la Fiscalia de Tasses, que era un mal de llotzes, jo l'he subornat amb 5.000 pessetes d'aquell temps, eh? Era una fortuna. Jo l'he subornat, no, 5 bitllets de 1.000 que anaven escassíssims. He subornat a guàrdies civils de tràfic, he subornat a policia motoritzada, he subornat a inspectors d'aquí i allà, però és que no hi havia altre remei. O cobraven o no et deixaven viure. Tancaven la barraca, no hi havia tothom. Això anava així, eh? I quan em deien, la guàrdia civil, mai de la vida. Què dius que no? Tinc tip de portar, llavors, amb bitllets de 25 pessetes. A dins de la documentació, que no hi havia documentació, amb un camió per aquests mons de Déu portar gènere cap aquí, que tot estava prohibit, tot era contraband, i els camions arribaven aquí, tu. Jo hi arribava amb ell, amb 14, 15, 16 anys, 17, tota la vida, fins que es va normalitzar una mica la cosa, no? I sempre els bitllets de 5 duros, allí, cada parella, pam. Abans hi havia la policia motoritzada de tràfic, que eren, no era un cos militaritzat, un cos no sé què. Billetet, a buscar guies. Sobraven diners en tots els d'allò, els donàvem al cardenal. Pedir lo que queráis, i tant, si ho van pedir lo que queráis. Alguna vegada anàvem allí cada any, escolti, que hauria de fer això. Cap preocupació. Cardenal Arce Ochotorena. Arriba i Castro, primer l'Arriba i Castro. Després va venir l'Ochotorena.